Prenc aquesta decisió, com dic, temporal i indefinida, amb l'objectiu de poder retornar en el futur amb el cap ben alt i amb la mateixa energia que pense que se mereixen la festa de les Falles. Esta és una regidoria molt singular. Permeteu-me i perdoneu-me la resta dels meus companys i companyes, que requereix d'una energia al 300%, com si m'ho permeteu, crec que he estat en cada minut del meu treball. He treballat amb aquesta energia, he entregat en cor i en ànima, i crec que les Falles se mereixen això mateixa. I per això, en aquest moment precís, i amb els deures fets, amb vora el 75% dels permisos ja lliurats, amb les subvencions ja preparades per a ser abonades abans de la plantar, amb aquest banc faller que no ha sigut fàcil, com bé deia l'alcalde, ficar d'acord a gent tan diversa i tan plural entorn a unes normes bàsiques, doncs estan més que encaminades i ara, precisament ara, amb la crida, acaba la gestió i comença la festa. Acaba una part d'aquest càrrec que no és tampoc fàcil, que requereix de moltíssima entrega, de moltíssima energia, de representació, d'acompanyament de la Falla Major, i no vull que en cap cas aquesta festa, aquesta representació, se puguen veure alterades o afectades per la meva situació personal.